El meu germà va vindre corrents, vaig anar amb ell, vam pujar en el balcó, anar mirant, mira, mira, mira quina, senyalant així. I de cop i volta, vam dir a la meva mare que venia, ens va agafar amb un grapat, va tancar els finestrons i ens va pegar una patacada al cul que no ens havia pegat mai. Anaven esparracats, que semblaven, no sé, una cosa tirada, bruts, malcarats. L'aspecte no era precisament d'un exèrcit triomfant. La gent estava contenta de que ja no hi havia bombardejos i s'havia acabat la guerra. Una preocupació era el menjar i els diners. L'alegria és de dir, me'n puc anar a dormir i no hauré d'apretar a córrer, com tantes nits havíem hagut de fer d'apretar a córrer quan venia el bombardeig. Qui estava a les barricades era el meu pare. El meu pare ja t'ha ensenyat que el van afusellar. A 45 anys tenia. Em van afusellar 70 homes. No han anat mai a afusar de la Pedrera. Pues en allà estan tots els que estan afusellats. Quan me van agafar, me van portar a Santa Coloma, al quartel de la Guàrdia Civil. No esperava que me portessin a la presó rei. Perquè jo no havia fet res.